El 1451, Ausiàs Marc compra una casa a València, juntament amb la seva segona esposa, Joana Escorna. On estava situada la casa? Durant molt de temps van pensar els erudits que estava situada al carrer Cavillers, però les últimes investigacions que han mirat el document de compra de la casa venen a demostrar que realment la casa estava situada al carrer Avellanes, un atzucac, un carreró sense eixida que donava per la part de davant al carrer Avellanes i per la part posterior a Sant Joan de l'Hospital. Devia ser, en qualsevol cas, una casa gran, un palau digne per a viure un cavaller que es deia Ausiàs Marc. Aquesta és la València d'Ausiàs Marc, la València en la qual passarà els últims anys de la seva vida. Per què deixa Gandia i se'n ve a València, Ausiàs? Senzillament perquè és la capital del regne, perquè és una ciutat que creix, és una ciutat alegre, és una ciutat desinhibida. Una ciutat en la qual té amics i complicitats, els cavallers, els poetes que el lligen, els poetes que el coneixen. És una ciutat en la qual hi ha la cort de la reina Maria, que també té les seues complicitats i té les seues amistats. I València és també la ciutat on decideix el seu descans etern, ací en la catedral. Hem entrat a la seu, hem vist la sepultura d'Ausiàs, hem mirat aquell Sant Vicent vell que vintatja com art. Tornem algunes voltes. El carrer de la Mar, el de les Avellanes. Ací estigué la casa on visqué Ausiàs Marc. Ací, de cos present, estigué Ausiàs Marc. De cos present. Jo sóc aquest que em dic. Ha sigut un pecador, ha passat per la presó. Fins l'últim dia de la seva vida té plets, però vol pensar en una salvació eterna. En el testament diu que la sepultura havia d'estar al cementeri de la Seu, a prop del Capítol. Mor el 3 de març de 1459 en sa casa de València. Té al costat la filla Joana i altres familiars. Aquest és qui del món se'n va, e fuig a Déu. A la cambra on va morir tenia 2 llibres en paper, en forma de fulls, descuernats, amb cobles. Era la seva obra poètica, 128 poesies, més de 10.000 versos.